Hola, benvinguts a aquest 2024, les prediccions meteorològiques, fenòmens també per Akbar. Anem a veure com es comportarà meteorològicament parlant aquest mes de gener. Hi ha dinamisme, però primer de tot, on sí han tingut molt dinamisme és a Aràbia, aquí en hivern. Unes tempestes, això és el desert, i vegin com està. Grans tempestes i s'emporten els dromedaris pobres fruit d'aquest excés de precipitació. Tot el contrari del que està passant aquí. Ens ha plogut, ens ha nevat una miqueta, res, per treure la pols, però bé, benvinguda siguin. Aquest és el tant per cent de precipitació caiguda a tot Espanya el 2023. Com podem veure, Catalunya i algunes zones del sud d'Andalusia, les que més sequera pateixen, però és que aquí portem ja 3 anys de sequera. Imatges impactants d'aquí podem veure del pantà de Sau d'ara mateix, de fa molt pocs dies, amb un 6% a la seva capacitat, i imatges també impactants a la zona del pantà de Siurana, que es troba, és pràcticament un toll, un estanyet, del 3%. I ara ve formes casolanes de portar aigua d'un lloc a un altre, com se fan molts països amb escassetat d'aigua per aprofitar-la i per transportar-la d'un lloc a un altre. Sistemes, com diem, molt rudimentaris, però molt pràctics. Així s'espavilen. Ja ho podem veure, l'aigua és un tresor per molts països i aquí ho estem valorant i cada cop més com a conseqüència d'aquesta sequera que estem patint. Va, anem a veure les previsions meteorològiques una mica optimistes, ja ho veuran. A curt termini no, perquè la perturbació que ens ha afectat ja és història, les temperatures tenen tendència a pujar notablement, altre cop seran suaus. A partir de diumenge, embassaments al 16%, sense precipitacions, tot i que dimarts podria començar a caure alguna pel Pirineu. Poca cosa. Però, a més llarg termini, tenim confiança que les borrasques atlàntiques, que vindran l'altre cop, baixaran de latitud, podran ser actives al voltant del 20-21 amb precipitacions més o menys generals i, sobretot, a partir del 24, veiem perturbacions bastant maques. Confiem, doncs, en aquestes situacions de baixes perturbacions. Res més informació d'aquí uns dies. Fins aviat.